Bona tarda. Si us sembla, anem a començar amb puntualitat. I primer de tot, presentar-me. Soc Manuel Caldevila, responsable d'investigació del centre. Disculpar al director que avui no podrà estar amb nosaltres. I comentar-vos doncs, que en principi pràcticament moltes de les cases ja veig que sou, si no clients habituals, coneixeu perfectament quina és la feina i la tasca del centre. Si hi ha algú que no coneix, doncs donar-vos la benvinguda si és la primera vegada que apareixeu per aquí. Dir per aquestes persones que pugui ser la primera vegada que apareguin que nosaltres ens dediquem bàsicament a la formació, però que també tenim un apartat petit però productiu de recerca, i al llarg de l'any doncs intentem fer aproximadament unes 6 sessions d'investigació com aquesta que ens ocupa. Aquesta és la 5ª, encara ens en queda una altra per aquest any, en el que presentem de les aproximadament 20-23 recerques que durant l'any es realitzen, estan en marxa, aquelles que per temàtica, per interès, per resultats, puguin ser més interessants. No vol dir que les altres que no es presentin no ho siguin, quasi totes estan penjades a la pàgina web, al catàleg d'investigacions, les trobareu o bé per temàtica o bé per l'any en què s'ha editat, s'ha presentat, i ja comença a tenir un cert pòsit el que seria doncs, el dipòsit d'aquesta situació. Des de fa ja un any, a més, hem incorporat un nou producte que és les bases de dades de les recerques, en les quals també donem en brut, quan, sobretot si són recerques encarregades o pròpies, donem les dades que hi ha al darrere d'aquestes investigacions, de manera que en Excel trobareu tot un seguit de variables i temàtiques que us poden doncs, servir per fer recerca pròpia si teniu la possibilitat d'exportar aquest Excel a altres formats, com puguin ser l'R o pugui ser l'SPSS o altres situacions. Les hem anonimitzat, això porta molta feina i hem d'estar sempre vetllant que no se'ns coli alguna cosa que pugui anar en contra de la protecció de dades o alguna dada que a vegades nosaltres mateixos hem vist que no era prou consistent, però que sempre passa aquestes històries que et queda per allà i sempre et fa la pirula. Si trobéssiu alguna situació d'aquestes, doncs sempre estem molt disposats a solucionar els problemes que es pugui generar amb una base d'aquestes que podeu utilitzar. Com us deia, fem aproximadament 6 sessions d'investigació l'any en la que anem intentant tocar bàsicament les 4 o 5 grans àmbits de temàtica que nosaltres tenim assignades per lo que seria l'execució penal, que seria tot el tema d'adults amb temes de penes privatives de llibertat, tot el que seria el tema de presons, mesures penals alternatives també amb adults, tot el que seria atenció a la víctima i tot el que seria justícia juvenil. I a partir d'aquí, el que fem al començament de l'any, quan hem mirat i hem llegit totes les investigacions i hem decidit una mica quines creiem que poden aportar públicament debat i poden portar doncs, temàtica a comentar, el que fem és veure com les podem agrupar i com podem trobar alguna cosa que les uneixi. No? Llavors, aquesta en concret que us presentem avui n'és fàcil perquè és un tema que és transversal. És a dir, l'àmbit del que seria tot el treball de la violència de la parella és un tema que pel departament és prioritari i per tant en els ajuts en la investigació que donem és una de les temàtiques que si la gent es presenta sap que se la miraran amb més carinyo perquè és dels temes que s'intenta potenciar que es facin coses. Per tant, n'era fàcil trobar aquesta conjuntura. El que passa és que a vegades has de fer això, has de fer esperar a tenir dos recerques o dos plantejaments que quadrin aquesta situació. I en aquest plantejament, doncs, el que us presentem avui és, per un costat, una recerca que estava enfocada en el que serien mesures penals alternatives, que serà la primera que us exposarem, i que es va fer en l'àmbit de Girona per un equip que cada vegada valorem més que sigui la forma de funcionar de la investigació. I és la que combina el món professional, gent que està treballant en el territori i que el dia a dia té que anar resolent aquelles situacions
de quotidianitat amb gent de la universitat o gent que està treballant en un professional i que a la vegada també està a la universitat. Aquest pack en el que combinar investigació, acció, de combinar coneixement amb teoria i intentar portar aquesta situació de dir, doncs, aquesta és la realitat, fem investigació però intentem que sigui aplicada, doncs el projecte que ens presentaran de mesures penals alternatives compleix perfectament aquests requisits i és pràcticament, crec, la tercera edició que vam fer de tot el treball que s'estava fent amb les persones que estaven complint una mesura penal alternativa per un programa formatiu a les comarques de Girona. Llavors, per fer aquesta part, passo a presentar-vos a les persones i després també presentaré a les altres. Farem les dues intervencions alhora i després farem el debat, d'acord? Intentarem que, diguem, el que sigui la presentació s'acabi aproximadament cap a les 6:15 i tinguem una estona perquè, si voleu fer preguntes, no tinguem que córrer i puguem fer una mica el debat, d'acord? Tant les investigacions, ja veureu aquí després aquí penjat això, us donem el link per si no teniu, si voleu accedir, vull dir que no es tracta que aquí acabem de tenir tota la informació, tots aquells dubtes que se us acordi les podeu preguntar i si no, doncs tindrem possibilitat d'accedir-hi. Núria Iturbia en aquests moments és coordinadora del Servei d'Acompanyament Postpenitenciari i també és professora de la Universitat de Barcelona. En el moment en el que es va fer la recerca, treballava a INTRES i, per tant, forma part d'aquestes persones que us comentava que estaven en el dia a dia resolent la situació d'aquests agressors de parella que havien de fer el curs i que calia motivar perquè realment això s'hi enfoqués. Juntament amb la Núria hi ha altres persones, però com que no poden estar totes a la taula, doncs elles han escollit, elles dues, està l'Anna Martínez Catena, que és investigadora i també professora de la Universitat de Barcelona. No faig més extensa els temes curriculars, però ells els explicaran una mica aquesta història d'aquest recorregut al qual hem arribat ara amb la tercera part. Aquesta va ser una recerca que la vam fer l'any 2015, amb els ajuts de l'any 2015, i que, com que just el 2015 també havíem fet la segona part i vam pensar que feia poc que havíem estat explicant resultats, vam pensar que això no es tracta tant de donar grans resultats, sinó de ser gota malaia. El que hem d'anar fent és insistir en les idees, en les imatges, i llavors va ser una mica el que vam pensar. Ara que acabem de dir una sèrie de coses, deixem que la gent s'aposenti i tornem a insistir en el mateix missatge i encara l'enriquirem una mica més quan calgui. Ara tenim aquesta oportunitat. I la segona investigació que us presentarem està més enfocada en l'àmbit justament penitenciari. L'han desenvolupat persones que treballen a la Universitat Pompeu i Fabra, concretament el Jorge Rodríguez Menés, que és professor del Departament de Ciències Polítiques, i Martí Rovira. Ells ens explicaran dos temes. En principi, l'ordre és invers al que ara jo us explicaré, però el que han fet per un costat és seguir tota una sèrie de persones que han estat ingressades en els centres penitenciaris des del 2003 fins al 2006 i a partir d'aquí veure si el tractament que s'ha fet a aquestes persones que estan condemnades per delictes de violència de gènere doncs ha tingut algun tipus d'impacte aquest empresonament en la seva, doncs, el seu tractament, la seva rehabilitació, tota aquesta situació, no? Els resultats de la recerca, quan els explicaven, els portaven a veure que calia fer un enfoc molt més integral, molt més transversal, en el que es tingués en compte, i ells ens ho explicaran, un seguit de principis que ara intentaran dur a terme en un projecte que tenen becat per recercar això. I, per tant, hi ha aquesta doble vessant, explicar una mica aquest projecte que volen engegar ara i fer l'exemple d'aquesta part que han portat al centre penitenciari. La idea aquesta que us deia inicial, la idea d'ajuntar aquestes dues recerques ens ha estat fàcil perquè la línia de violència de gènere intentem, d'aquestes 6 sessions que us diem que fem al llarg de l'any, que n'hi hagi almenys una que toqui aquest tema. A vegades és monogràfic perquè tenim prou de cosa, afortunadament, d'alguns programes que es desenvolupen. A vegades, doncs, és amb aquesta idea una mica de transversalitat d'intentar-ho agafar en tots. I jo no m'enrotllo més, crec que ja passa aquestes hores, que agafes el micro ja costa molt deixar-ho, i sense més, comencem amb la primera investigació
després farem la segona i continuarem, d'acord? Teniu la paraula.